L'atenció inicial a les urgències és un procés sistemàtic i estructurat que permet estabilitzar el pacient, fer-li una orientació diagnòstica inicial i prevenir el deteriorament de les seves condicions fins que es pugui proporcionar una atenció definitiva. Aquest curs de postgrau en l'atenció inicial d'urgències que s'imparteix al Col·legi de Metges de Barcelona, conjuntament amb la Universitat de Barcelona, se centra en què és allò que amb l'interrogatori, amb l'exploració física i segurament amb algunes exploracions bàsiques, el metge d'urgències, ja estigui en un consultori, ja estigui en un CAP, en un CUAP, estigui en un àmbit més rural o més metropolità, pugui identificar quins són els signes d'alerta que aquell malalt el té que derivar a un centre hospitalari o, senzillament, no hi ha una alerta d'emergència i davant d'aquest motiu de consulta es pot tractar i es pot abordar en el seu centre de primària, possiblement que és on estigui treballant. Per tant, aquest curs, bàsicament, el perfil de professionals que s'adreça són aquells metges, aquelles metgesses que treballen normalment en un àmbit més de territori, en un àmbit comunitari, ja sigui més metropolità o més rural, que en el seu ofici diari, en la seva professió diària, han d'atendre malalts amb motius de consulta que poden ser considerats urgents, i per tant és en aquest perfil més del metge d'atenció primària que té que tenir uns coneixements d'atenció inicial d'urgències. Un altre element important del curs és la possibilitat de que es puguin fer pràctiques a diversos nivells assistencials, però també en els serveis d'urgències hospitalari. A nivell de formació mèdica, l'ICS apostem per fer una formació estratègica en les línies d'augmentar la resolució en els equips d'atenció primària. Per això hem apostat pels cursos d'ecografia. Creiem que l'ecografia és una eina bàsica per augmentar i millorar la resolució quan tens el pacient al davant en el maneig d'aquell pacient, dels possibles diagnòstics diferencials, que sigui una manera d'ajudar-te a encertar el maneig del pacient. Per altra banda, els cursos d'urgències ens ajuden a donar eines als nous professionals que tinguin aquesta millora de coneixements i, per tant, de capacitat resolutiva. Cada sessió s'imparteix amb una metodologia adaptada a la matèria que s'està treballant. Tota aquesta metodologia va des de material autoformatiu fins a webinars o fins a tallers pràctics que són presencials. Per exemple, el meu, que és el de cirurgia menor ambulatòria, és un taller presencial en el qual utilitzem una càmera que grava al moment el que jo estic fent perquè l'alumne ho pugui veure i després ho pugui reproduir. En l'actual context sanitari, la meva mirada és de falta de professionals, de creixement de la població i la necessitat enorme de formació continuada. Dins aquesta formació dels metges de família i en aquest postgrau, l'ecografia és un paper fonamental. És una eina que permet un diagnòstic ràpid, la fa el metge que atén el pacient i en realitat és una extensió de l'exploració física, que això és una novetat. Li permet al mateix metge que atén el pacient fer-ho i té el resultat de manera immediata. Per tant, aquesta eina és molt poderosa, molt transformadora. Fer una formació en ecografia clínica amb metges de família motivats i que sigui útil és un fet extraordinari. La veritat és que els docents tenim l'oportunitat d'aprendre 2 vegades. Interactues amb els companys, amb els alumnes, i el que notes és una ganes d'aprendre i volen ser resolutius. Les meves expectatives a l'apuntar-me a aquest postgrau era reciclar-me, perquè portava molts anys sense fer treball assistencial i com que hi havia una part pràctica em semblava molt interessant poder fer una formació més completa. I realment sí, està complint les meves expectatives 100%, i a nivell personal tots els companys que he conegut en situacions o similars a la meva que em permet sentir-me acompanyat en el dia a dia, o situacions molt diferents però que són un aprenentatge i que realment aporten molt a nivell com a persona y también como metgessa. Yo lo que más destacaría del posgrado
Son las prácticas, sin ninguna duda. Ha sido lo que yo considero que más he aprovechado. Estaban muy bien organizadas y los docentes eran muy cercanos. Al final éramos grupos reducidos y eso nos permitía un poco pues, comentar las dudas. Ha sido como muy personal y yo creo que es lo que más he aprovechado sobre todo. A nivell de coordinació jo mai havia fet un postgrau ni un màster, llavors sempre fa una mica de por, no? El què passarà, no? Com si has d'estar molt pendent i demés, i la veritat que tant a nivell de calendari, de personalització, si n'hi ha algun problema, quan hi ha qualsevol petita coseta que ens han de dir, n'hi ha molta comunicació molt ràpida, quan envies un mail o fas una trucada, tot és molt ràpid, la veritat que molt bé. Me gustó mucho la organización, el contenido y la forma en que se organizan las actividades, así que lo recomendaría si alguien quiere actualizarse y además tiene sus actividades y le cuesta quizás encontrar un espacio, un momento fijo. El curso es bastante dinámico y flexible con los horarios y la información está muy bien. Els futurs metges de les urgències han de tenir una qualitat que haurien de tenir tots els metges, però sobretot els metges d'urgències, que és ser humans. Si això, a més, li sumes capacitació, que és el que es pretén, no? Una mica amb aquest postgrau, penso que això ja és un gran plus. Si, a més, això hi sumem que el metge és humil, ja és el metge del futur perfecte. Les valoracions que hem rebut del programa són molt altes, sobretot en termes d'aprenentatge, utilitat pràctica i transferència al dia a dia. I això ha estat possible gràcies a alumnes, tutors, docents i facilitadors. Gràcies per fer-ho possible.